Bueno, ja que tenim l'escudella plat nacional de Catalunya, el fantàstic número 1, i el número 2 el pan tomata, no podia ser altra cosa, avui estem fent una escudella. Escudella i carnolla. Llavors, el primer que s'ha de fer, a part d'això, és tenir paciència, perquè necessitem 2 o 3 hores per fer-ho ben fet. El primer de tot és tirar la carn crua, que ja l'hem posada fa un momentet, aquesta carn crua d'aquí dintre, que tenim aquí, costelló, carn crua, una mica de porc, que dona sabor i una mica de greix. Després, quan hagi bullit mitja horeta, el que fem és anar-nos a les verdures. Aquest és un combinat de carn i verdura, i tots a casa, de la República Independent del Mas Pontjoan, és a dir, casa nostra. Llavors posarem la raba primer, després les pastanagues, que és el més dur, el més fort, que ha de bullir bastant de rato, i al cap d'un rato hi tirarem la resta. Bleda, porro, patata, en fi, tot el més suau, que cou més ràpid, per tant, menys temps de cocció. I un cop fet això, finalment, tirarem la famosa pilota. Entremig també tirarem la carn ja cuita, una mica de costelló, una mica d'ossos d'esquena i una cosa molt agradable que dona molt de gust, que són els peus de porc, que també els tenim precuits, una mica de peus de porc. I finalment tirarem la carnolla, que és la pilota, que hi farem la pilota, i que ja està feta, i que és el que cou més ràpid, i al final de tot, i amb una mica d'àpid, que dona un gust. Un cop acabat de bullir tot això, que hagi ben bullit, ho farem deixar escórrer, treure el suc, i evidentment, avui segurament que farem amb galets, perquè el dia és una mica fosc i una mica fred, farem sopa de galets, i això serà l'escudella. La carnolla, la resta filtrat, que serà al darrere. Però sobretot, bullir a poc, i anar afegint les coses per parts. Hi ha gent que ho tira tot de cop, però no queda bé, perquè hi ha diferents textures, diferents consistències, i han de coure en diferents temps, que és el que fem aquí. I la pasta no, la pasta és al final, que és molt més ràpid, i amb galets. A vegades arròs i fideus, a vegades pasteta petita, i avui no, avui galets. I això és una escudella i carnolla. Va Mas Pontjoan. Els bons cuiners, evidentment, hem de fer un traguet de tant en tant per anar agafant forces. I ara ja l'escudella la tinc quasi a punt, i l'última cosa que hi poso, hi posem a casa, com feien els avis, l'àpid, posem l'àpid, que dona molt bon gust, i la famosa pilota. La famosa pilota, que ja hem preparat abans, la tenim ja feta aquí, que cogui una mica, carn picada, amb una sèrie de coses, truco de la Joana, sobretot la Joana que ja ha posat el seu truco particular, jo simplement he sigut l'intermediari de fer tot això, i ella, doncs posem la pilota aquí dintre. Molt bé. I el toc final, encara que no ho sembli, això és també gràcies a Martí, és l'aigua de mar. Ja no cuinem amb sal, sinó que tenim un pescador, per sort tenim un pescador, que a 40 milles endins i a 1 quilòmetre de profunditat introdueix unes quantes marranxes i ens puja aigua de mar, que va molt bé per fer un toc al final. I aquesta aigua de mar, beguda diàriament, preparant els cuinats o el que sigui, és molt beneficiosa pel cos humà. Hi ha llibres de com usar l'aigua de mar, doncs nosaltres és el que fem. Un ratxet, no massa, i ja està. Ara això, el que farem serà deixar acabar-ho de bullir. Després, un cop acabi de bullir, que estarà mitja horeta més, ho passarem per l'escorridora, amb l'olla, passem d'aquí, passem l'escorridora dintre l'olla, i a l'olla, evidentment, hi posarem o bé galets, o arròs i fideus, o bé estrelletes, en fi, una pasta, que serà la sopa, sopa amb una mica de pasta. I la resta ho escorrerem tot en una plata ben escorregut i serà la carnolla. La carnolla que tindrà la seva pilota, la seva carn, els seus peus de porc, tot això, un tros de xai que també hem posat, que conforma la carnolla. I això és la fantàstica i estupenda carnolla catalana. Escudella i carnolla catalana. No sé si lo usáis allí, Julia. Sí. ¿Lo usáis este año o no? Sí. Esta pasta. Sí. La llaman tiburón, pero aquí en català diem galets.
Teníem galets, que és la típica pasta de galets. De galets. El que passa que hi barrejaré una mica de pasta petita, perquè sé que quedi una mica més compensat, una mica millor. Queda més agradable. Això per pasta d'aquesta petita. I ole tu. Molt bé. Guarden. I ara el que es fa, traurem això d'aquí, que està bullint de tota pastilla, que ja està, això ja està. Guita, Joan, guita quina paraula, guita això, la veus? Has vist la pilota? Veus la pilota? Tenim un peu de porc per aquí, un puntall de xai, la pastanaga, la patata, i ja està. I el que dona aromes i gust, que és l'àpid i el porro, tot plegat. Oh! Quina meravella. Y ahora sin quemarnos, lo tenemos que poner aquí. Filtrat això, un parell de draps, i això ja està. Vinga. Veus això? Cap aquí. Aprofitar aquest suc. Aquest suc és una meravella. Júlia, esto es fantástico. Posem el suc, veus? Això serà la carn d'olla. Una mica més. Una mica més. Molt bé. Suficient. Mira, ven. ¿No? ¿Sale esto en mi cámara? Sí, ¿no? ¿Qué olorcito? Pues ara això, el que farem serà, pues... posar-ho aquí. I la pasta, ben condimentada, que bulli cap aquí dins. Agafes, Joan? I ara. Poco rato y a comer. Venga. És amb arròs i fideus. Però com que soc un viciós dels galets, he fet els galets. Però l'habitual és arròs i fideus. Júlia, ¿m'has entendido? Lo habitual es arroz y fideos, que es lo habitual, lo normal, pero esto los galets también. Sí, el típic. El típic de Nadal. El típic de Nadal. El de Nadal, sí. L'altre, l'escudella. Ara viene l'altre part. Martí, pots venir, sisplau? Home, entonces tal menos tu. Muy completo. Sí. Molt bé. Això de candolla, explica, Joana, el que hi ha aquí? Expliques el que hi ha? Hi ha els ossos d'espinada, els baixo de muntanya perquè són plens, perquè els d'aquí són pelats i m'agraden plens. Llavors una mica de vedella, vedella amb carn, un tros de vedella de guisar bullida, el peu, no? I la pilota. I els peus de porc. Els peus de porc. S'han desfet i a cada allà. Per la verdura, doncs està tot... La verdura faltaria la col, però com que no en tenim encara, no n'hi he posat. Sí. Bueno. Més patata. Agafa el revés d'allà. Aquella patata grossa. Aquesta. Portes-la, no? Es importante ya hacer buena cena. La patata, la verdura, un poco de aceite, bueno. Vols això, Martí? Porros? Sí. ¿No te gusta el porro? Jo és que soy muy trunfera, molt patatera.
Ah, sí. Yo con el puerro tampoco me llevo muy bien. No tenia moltes agràries, m'agrada molt la patata. Que me gusta el sabor de patata. Patata solo. Ah, vale. Pues la patata es originaria de mi zona, de Sí. la zona andina. Que lamentablemente ahora con toda la... con todos los cultivos holandeses y todo eso, han hecho desaparecer Muchas variedades. muchas variedades. No hay nadie que vaya Había conservando como alguna. 300 variedades, o no sé, una barbaridad. Pero han empezado a poner la patata holandesa y se ha perdido. Además, Ese es un tema mala. que a ustedes además- les interesaría, Sí. porque la patata es la zona de originaria.